Bueno, benvinguts a totes i a tots en esta xerrada en el marc d'aquestes festes de Sant Antoni telemàtiques. Espero que poguéssiu gaudir d'una xerrada interessant i que de ben segur que els ponents faran tot el possible perquè així sigui. Benvinguts a Salvador i a Martí i a tots els veïns i veïnes i gent també d'altres indrets de Tivenys que ens estareu veient. Un agraïment, en primer lloc, al Salvador Palomar i al Martí Prades per haver estat avui aquí, per dir que sí en aquest repte que també tenim com a poble per fer una primera xerrada telemàtica. En aquesta xerrada que han volgut titular Sant Antoni, tradició que perdura, esperem que, com us dic, que sigui interessant. La xerrada intentarem que sigui el més dinàmica possible, però jo em posaré en aquest cas en mans de dues persones que crec que són les protagonistes d'esta xerrada d'avui. Us presento primer els dos ponents. El Salvador, en primer lloc, curiosament no ens coneixem personalment, però gràcies a un amic que tenim en comú, uns amics que tenim en comú, uns bons amics, el Lluís i el Miquel, ens hem pogut conèixer. Salvador, crec que totes les presentacions són públiques i notòries, tots els mèrits que ha fet ell com a persona. És, en primer lloc, un apassionat de la cultura popular, una persona que estima el país en la seva totalitat, que s'ha patejat els països catalans i que està dedicat en cos i ànima a replegar trossets de la nostra història per compartir-los i després transmetre'ls. És fundador, el 1980, de l'entitat Carrutxa, dedicada a la recerca i dinamització de festes i a la cultura popular i tradicional, actualment reconvertida en centre de documentació del patrimoni i la memòria. Ha publicat gran quantitat d'estudis sobre festes i manifestacions que intervenen en el teatre popular, grups de foc, jocs, etc. I ha coordinat també moltes campanyes d'investigació i actuacions. No continuaré perquè crec que l'estima i la capacitat del Salvador són públiques, com us deia, i que en la conferència d'avui podem gaudir. Potser no gaudirem tot el que voldríem perquè el temps és limitat, però segur que ens ajuda a entendre més Sant Antoni en el marc més potser global, no només del Principat, sinó també dels països catalans, del País Valencià, de les Illes i res més. I el Martí crec que el coneixem totes i tots, és un veí del nostre poble. Crec que no dic res que no sigui cert si dic que és un referent al nostre poble pel que fa a coneixements de la cultura popular de Tivenys, coneixedor de primera mà de com s'ha anat conservant la festa de Sant Antoni, una persona que, tot i no dedicar-se de manera professional, dedica i espero que dedicarà molt de temps a treballar per i en la cultura popular. Ha dirigit i col·laborat moltes ocasions en la barraca, en la publicata, molt actiu també dins del Consell Parroquial, en el Pessebre Vivent i en moltes iniciatives que s'han portat a terme al poble, també en la preservació de la Jota. I també agrair, ara que puc, que cada vegada que li hem demanat consell o algun tipus de col·laboració, la seva resposta sempre ha estat que sí. No vull perdre més temps en la presentació perquè crec que els protagonistes, en aquest cas, és el Salvador i el Martí. Us deixo el terreny lliure per anar tirant. Potser Martí pot posar més inputs a nivell local i el Salvador extendre's més en lo general de Sant Antoni, en el marc de països catalans. I res, i endavant i a gaudir-ho. Salvador, si vols començar. Molt bé. Bé, primer que tot, moltes gràcies per convidar-me. Realment la festa de Sant Antoni és una festa riquíssima en costumari, és una de les festes importants del calendari festiu i, sens dubte, és la gran festa major de l'hivern. Podríem fer una mica de broma i dir que és com el 15 d'agost, però de l'hivern. Perquè Sant Antoni, per un costat, era i és el patró dels animals i antigament molt venerat com a patró dels animals de treball, perquè els animals acompanyaven les tasques agrícoles, eren necessaris per al transport, eren necessaris per qualsevol maquinària que necessités tracció a sang. Per tant, això li atorgava una especial importància en la societat preindustrial.
Però és que, a més, la festa de Sant Antoni, el 17 de gener, reuneix tot un costumari que formaria part d'aquest cicle d'hivern que comença per Carnaval, que comença per Nadal i acaba per Carnaval, festes de transgressió, de canvi de papers, d'humor, de sàtira, i Sant Antoni una mica ha acabat concentrant en el calendari característiques de tot aquest cicle festiu. Per tant, entre una cosa i l'altra, realment ens trobem amb una celebració molt important dins del calendari popular. Se celebra en molts indrets i, evidentment, en el marc del nostre país, dels Països Catalans, té una quantitat enorme de costumari i m'he permès fer-ne una petita selecció procurant agafar exemples que ens siguin, tot i que tocarem una mica de punta a punta al país, però sobretot concentrant-ne en una zona que ens sigui més propera, que seria el sud del Principat i el nord del País Valencià, aquestes comarques que formen una mica el centre dels Països Catalans, per veure com el costumari festiu que teniu a Tivenys enllaça o s'emmarca dintre d'aquestes pràctiques més àmplies que caracteritzen la festa. Bé, de Sant Antoni, i aquí el que intentaré ara seria compartir pantalla, a veure si es deix. De Sant Antoni cal recordar que és un sant dels primers temps del cristianisme, un personatge que es va retirar al desert a fer vida d'oració i que, segons explica la seva vida amb molts punts de llegenda, va ser temptat diverses vegades pels dimonis per tal que abandonés aquest camí d'austeritat, aquest camí d'ermità i d'oració. Temptacions que li van venir amb diverses formes, en forma d'oferiments de riqueses i de poder, però també amb el dimoni vestit o transformat en dona que se li va presentar per despertar-li l'apetit sexual, o bé castigant-lo directament, infringint-li càstigs corporis. Normalment a Sant Antoni se'l representa acompanyat d'un porquet perquè la seva llegenda explica, entre moltes altres coses, que va lluitar, que va salvar un porquet esguerrat, va curar un porquet esguerrat que des de llavors el va acompanyar. I per això amb el porquet, el tocino, el gorrinet, segons la denominació de cada lloc, se'l representa sempre. Realment, Sant Antoni és la festa que pel seu patronatge els animals tenien molta importància i si parlem de la societat preindustrial, si parlem d'abans, eren els animals de feina, els animals de treball que servien per carregar, per arrossegar l'arada, per tirar del carro, per transportar alloms. Dintre dels animals tenia una especial importància el porc. El porc, d'alguna manera, es podia definir com la reserva alimentícia a la nostra societat en altres temps, perquè es menjava una mica de tot i quan es matava el porc se l'aprofitava al màxim. En moltes poblacions, pràcticament, jo diria que en totes les poblacions de la nostra zona, era comú que durant l'any, si algú havia ofert un porc a benefici de Sant Antoni, aquest anés sol pel carrer, la gent l'alimentés i al final, quan arribava el dia de la festa, era subhastat o era rifat en benefici de la confraria o en benefici de la parròquia. Evidentment, això a les èpoques en què era normal que els porcs es passegessin sols pel carrer, no? D'aquí el que va quedar és el costum de rifar un porc per Sant Antoni, que primer era passejat acompanyat de música. Evidentment, el canvi de mentalitat, els canvis socials i les normatives fan que avui els animals no s'exhibeixin al carrer ni participin en sortejos. Això ha provocat que la presència del porc hagi quedat com a simbòlica. Aquí el cap gros que van fer, o que han fet a Gandesa i que participa a la festa, i en altres llocs el que s'ha acabat ha sigut convertint la rifa del porc amb la rifa de productes derivats del porc que bé o es capten o es recullen o s'ofereixen. Per exemple, també acompanyats moltes vegades amb una cercavila acompanyades de la música. Per tant, el porc encara té aquesta presència en la festa. Un altre animal que
que també participava en un costum molt extès, però que ha desaparegut, o pràcticament es pot considerar desaparegut també per el lògic canvi de mentalitat, era el gall bandejat, el gall que es penjava d'una corda i que, sobretot els homes a dalt dels matxos i de les mules, passaven a veure si el podien agafar i qui l'agafava se'l quedava i anava cap al caldo. Evidentment, era una forma de tortura animal que avui, en alguns indrets, ha quedat substituïda, com en aquest cas de Sorita, a la comarca dels Ports, per un gall simbòlic fet de roba, que evidentment no pateix. Era, en tot cas, el dia de portar a beneir els animals de treball, que es guarnien amb les seves millors vestidures, amb els seus millors abillaments. Aquesta és una imatge d'una cavalleria guarnella, en aquest cas a la comarca del Pallars, al Pirineu. D'aquests animals de treball s'ha passat a l'actualitat a la benedicció dels animals domèstics i de companyia, que són els animals que estan més presents en la nostra vida quotidiana. Però del record d'aquesta societat en què els animals de treball eren molt importants, n'ha quedat una festa que avui defineix la celebració de Sant Antoni en molts indrets, els Tres Tombs. Els Tres Tombs que feien els animals de càrrega, els animals de transport, després de la benedicció dels animals i que ha esdevingut una mena de record, de museu al carrer moltes vegades, perquè es poden veure els antics carruatges, es poden veure els guarniments, es poden veure tot un seguit d'estris i també la tècnica de portar-los. De Tres Tombs n'hi ha en moltíssimes poblacions, fins al punt que la necessitat de poder coordinar-se i fer els Tres Tombs fa que sigui una festa que ha marxat de l'entorn del 17 de gener i se celebri en alguns indrets passats ja força setmanes. És una evolució de la festa que ens mostra que les festes també canvien amb el pas del temps. Després de la benedicció, curses d'animals, per fatxenderia, per veure qui tenia el ruc més valent o el matxo que corria més, que en alguns llocs han esdevingut veritables proves hípiques. És el cas, per exemple, d'Escó, tot i que aquesta és l'única que es fa a l'interior del poble recordant les antigues corregudes de cavalls, però en molts llocs ha esdevingut competició hípica. I també desfilades de carros i de carruatges guardits, que en el cas de l'illa de Mallorca, les beneïdes a Manacor, en veiem un parell d'exemples. Moltes vegades aquestes carrosses ja incorporen també algun element humorístic. Aquest és un factor important perquè, com us comentava, Sant Antoni és una mica la porta del Carnaval, és la festa que recull molts d'aquests costums del cicle hivernal. El que veieu aquí és una corranda o una glosa burlesca en un fogueró mallorquí. I el que veieu aquí és una carrossa de la Ribera, en aquest cas de Miravet, de fa uns anys, però que ens ensenya aquest component burlesc, aquest component satíric, que es pot expressar de moltes maneres. Amb els ditxos són això, composicions poètiques curtes, moltes vegades quartetes, que bé o recitaven o es cantaven quan se feia la benedicció o l'ofrena a Sant Antoni. Sant Antoni, qui ens ho havia de dir? Els pobres planten la vinya i els rics s'abeuen l'oví. Aquesta és absolutament general i es coneix en un munt de pobles. En aquest cas, n'estan moltes vegades aquests ditxos o aquestes gloses o aquestes corrandes s'adapten a la realitat del moment o les lloes i expliquen fets i esdeveniments que han passat a la població. I esdevenen una forma de crítica en què els personatges festius poden dir allò que la gent del carrer no diria. Les gloses mallorquines, en aquest cas acompanyades molts cops pel so de la ximbomba, veiem una imatge de sa Pobla, en serien un altre bon exemple. I en aquest context, doncs, la Publicata de Tivenys, evidentment, encaixa perfectament en aquest esperit de la festa on l'humor i, si convé, la crítica és ben present. Un exemple que us volia posar, perquè em sembla excel·lent per representar això, són els quintos i els gitanos de la Granadella. Són els joves. Els joves que els hi tocaria serien els quintos i els que tenen un any menys. Els quintos
van ben vestits, van de formals, són una mica els que acompanyen la festa i els que són un any més joves van, doncs així, de qualsevol manera. I el que és més interessant és que en el transcurs de la festa hi ha un enfrontament absolutament dialèctic entre les dues colles que no només intercanvien bromes i sàtires entre ells, sinó que es posen en tothom. I és interessant constatar com, per exemple, en èpoques de repressió del Carnaval, durant el franquisme, en què el Carnaval va patir moltes vegades la prohibició explícita, les festes d'hivern i de Sant Antoni van aconseguir més o menys sobreviure a nivell local i costums com aquests no van desaparèixer. Un altre aspecte important són les fogueres. El foc és un element present en moltíssimes festes populars i en diversos moments de l'any, però les fogueres d'hivern, moltes vegades amb llenya que s'ha anat a buscar expressament per fer la foguera, grosses, petites, una única gran foguera al poble, la que veiem abans era de Calaceit, això és Caseres, a la Terra Alta, Escó, Gandesa, Valljunquera, que és el Matarranya, són un element característic. Entre aquestes n'hi ha les que anomenem barraques, un nom que coneixeu prou bé, perquè també dona nom a la representació, perquè figuren o volen ser el lloc on residia Sant Antoni i d'alguna manera intervenen amb la teatralització de la vida de Sant Antoni. Les barraques del País Valencià, del nord del País Valencià i dels ports estan elaborades amb aquesta forma cònica. Aquí us he posat algunes imatges perquè veieu com es va construint. Estan farcides de brancatge, però a dintre solen estar bastant buides, la qual cosa provoca que quan s'encenen tenen moltíssima tirada. En aquest cas esteu veient d'una població dels ports que és Villores. Però si tiréssim cap al sud continuaríem trobant fogueres i fogueres, no us les puc posar totes, us n'he posat la que probablement és de les fogueres més grans d'Europa, si no la més gran al carrer, la de Canals, a la comarca de la Costera, al País Valencià, també amb aquesta forma cònica. Aquí l'estaven acabant, faltaven, és una fotografia feta pocs dies abans de Sant Antoni. I si anéssim cap a les Balears i concret cap a Mallorca, trobaríem foguerons. Foguerons senzills, de troncs, de llenya, o foguerons elaborats que fins i tot entren en concurs dins d'una mateixa població com aquest que us estic posant de Manacor. Per tant, el foc és un element que centra moltes vegades l'activitat, al voltant del foc la gent se reuneix, surt al carrer i en fredes nits d'hivern doncs pot compartir la festa des del carrer, perquè les festes són això, són punt de trobada i en un any com aquest en som perfectament conscients que ens falta alguna cosa i el fet que hi hagi fogueres escampades per tot el poble, hem fet un salt en la geografia i ens hem anat al sud del País Valencià aviat, però és aquesta dinàmica de la foguera com a element que possibilita la gent al carrer. Què es fa al voltant de la foguera? Es menja productes derivats del porc, es cou el pa, la gastronomia, l'àpat col·lectiu és un element essencial de la festa, es balla a les nostres comarques la jota, Escó veieu abans, aquí la dansada de Gandesa, i tot això s'havia de pagar. A part de demanar subvenció a les institucions, la societat s'autoregulava i buscava la manera de poder autofinançar la festa. I com se feia? Doncs a través de captes que després, d'alguna manera, aportaven els recursos per la festa, per pagar els músics i també per mantenir el culte al sant a la parròquia. Bé, captant la llenya a través d'ofrenes, venent panets, venent coques, rotlles, és a dir, coques que després es podien ballar a ritme de jota, és a dir, era tot un element i que, a més, tenien l'atractiu d'aportar prestigi als balladors perquè la noia que sortia de la plaça amb la coca o amb les coques que li havien regalat els balladors, doncs allò podia manifestava el seu èxit. I una altra característica que vincula, aquesta és una foto que té uns quants anys, segurament els quintos d'aquell any avui són més grandets, això és Benissanet, era senzillament cobrar impost revolucionari els que passaven.
això són els quintos, vull dir, tallant la carretera i proposant molt simpàticament a la gent que passava que pagués alguna cosa o que els hi comprés alguna cosa de les que portaven. Bé, forma part d'aquests rituals festius del moment. Capta de la llenya, com us comentava, i, evidentment, com a expressió d'aquest mecanisme de finançar la festa, però que alhora és la festa, l'oferta. L'oferta en la qual la gent de la població porta productes que després són subhastats a benefici de la festa. Bé, la imatge antiga la coneixeu prou bé, d'aquí al poble. Aquesta és del primer cop que vaig poder visitar la vostra celebració de Sant Antoni. Potser canvien els productes, però la dinàmica, evidentment, és aquesta. Us n'he posat també una de bihar, perquè realment el costum de bihar esdevé espectacular, perquè és una cercavila per tot el poble, que passa per les botigues i la gent ofereix productes de tota mena i dona per fer una subhasta ben llarga. A bihar, a més, no ens podem estendre perquè, com us dic, el tema és amplíssim. Tenen un personatge burlesc característic, que és un rei de folls, un rei boig, que és el rei Pàixaro, que acompanya la cercavila. Ho deixem aquí, però realment seria un altre exemple d'això. I les representacions de la vida del sant, que donen tot un joc. També la imatge la coneixeu prou. En trobaríem, com us dic, aquest territori que s'estén entre l'Ebre i les comarques del nord del País Valencià, pràcticament s'havien fet representacions amb moltíssimes poblacions, moltes s'han perdut. Aquí veieu imatges del Forcall, de Cinctorres, aquestes d'una que van reinventar-se no fa massa anys a Ascó, a Horta, que a partir d'uns textos antics que havíem localitzat durant la recerca, però actualitzant continguts, doncs també la colla de Diables ha recuperat la representació de la vida de Sant Antoni, i si anem a Mallorca, potser no les trobem en forma de representació teatral, però els personatges de Sant Antoni i els Sants Ermitans i el dimoni són absolutament presents. A Son Cervera us he posat l'exemple perquè fan una curiosa representació que és la baixada del Corb. El Corb, segons la llegenda, quan Sant Antoni estava al desert i no tenia que menjar, amb ell li portava l'aliment un corb. I llavors amb una mena de corb dissecat que, com veieu, baixa per un filferro, doncs es fa aquesta representació. Per tant, el teatre popular també com un element, aquesta és la representació, una recreació molt actualitzada de nova factura que fan a Mas de Barberans. I dintre d'aquestes representacions, un personatge que aporta el contingut burlesc i provocador és l'aparició a Sant Antoni del diable transformat en dona, que intenta temptar-lo amb els seus encants. Com que habitualment el representava un home, doncs ja us podeu imaginar com anava la cosa. És un personatge també molt comú, tant a les representacions com a les cercaviles, que amb més o menys espectacularitat participa en aquesta representació. Tot això acaba, evidentment, amb la derrota del dimoni, que, enfurismat, intenta cremar la barraca on viu Sant Antoni. Sant Antoni, evidentment, podrà fugir i l'àngel apareix per imposar la victòria del bé sobre el mal, com és característic en aquestes representacions. Això dona peu també a que l'altre gran protagonista de la festa siguin els dimonis, els diablets, les botargues, les diableres, perquè el nom va canviant. Són representacions d'aquest ésser infernal que té moltes funcions, però més enllà de representar el mal. Se n'encarrega moltes vegades de participar en les captes, regula la festa, el cas de la publicata, és a dir, i, evidentment, té el seu paper en la vida del sant. Moltes vegades aquests dimonis, més que l'aparença més clàssica del dimoni infernal a la que estem acostumats o que participa en altres representacions teatrals com poden ser els pastorets, doncs tenen un caire clarament de màscara com les botargues del Forcall o aquestes que veieu, unes a la Freixneda o a la Torre del Comte, són dues poblacions del Matarranya, on, bé, mantenen una continuïtat els vestits
per exemple, a la Feixinada, els dos antics són més que centenaris, o aquests de la Todolella, com veieu, hi ha molts paral·lelismes en aquest tipus d'indumentàries i són uns elements, uns personatges també cabdals en la regulació de la festa. Hem saltat a Manacor perquè pugueu veure fins a quin punt aquest tipus de màscara d'hivern, de màscara carnavalesca, en un sentit ampli de la paraula carnaval, doncs és ben present. I aquests diables, en el cas de les illes, acompanyen uns diables, en aquest cas el diable gros, el diable principal de Manacor, fan el ball acompanyat de la música. El diable gros és un diable amb màscara, però amb màscara de carota. Les carotes dels diables mallorquins són característiques, són realment impressionants, i d'algunes poblacions potser més conegudes, Manacor, Artà són exemples, però realment són molts els pobles que avui compten amb els seus dimonis i algun autor ha qualificat a Mallorca com l'illa dels dimonis, i realment és veritable. Artà seria un altre exemple d'aquests dimonis de Sant Antoni, Sant Llorenç, per posar un altre exemple, i potser trencant una mica a la Todolella ens trobem aquests dimonis amb aquest tipus de barrets. Bé, és un tipus de barret de dansa que trobem en danses antigues, per tant no és inusual, però que curiosament no apareix mai, no s'assemblen tant als que us havia ensenyat fins ara. I en alguns casos també el dimoni fa mal a fi perquè acaba cremat, com a Sant Jordi del Maestrat, acaba cremat a la foguera, on la crema del dimoni forma part del ritual festiu. En definitiva, el foc ha estat i és present perquè és un dels elements importants, perquè ens permet trencar la foscor de la nit, els cremaders. Clar, avui que si les companyies no ens tallen el corrent, en la festa antiga la il·luminació i el foc i els elements sempre. Jo arribo aquí, he volgut donar una pinzellada que d'alguna manera situés la representació de la barraca de la vida del sant en aquest context més general, però hagués pogut posar molts altres exemples. Si us sembla, ho deixaríem aquí. Gràcies, Salvador. Crec que ha estat molt interessant i molt il·lustratiu. A mi són moltes les coses que m'agradaria comentar, però potser sí que m'agradaria que Martí potser podés explicar com li ha arribat a ell o aquesta tradició oral, o com ell ha begut d'aquestes fonts orals també familiars de Sant Antoni i quines són les riqueses, en aquest cas del poble, que tots identifiquem, la publicata, la barraca, l'oferta, i com connecten en el que has explicat tu, que em sembla interessantíssim. No sé, Martí, si vols tirar milles. Sí, gràcies per la invitació i intentaré, com bé has dit, Eladi, centrar-me en el que és la tradició de la celebració de Sant Antoni a Tivenys. Realment m'agrada el títol que se li ha donat en aquesta xerrada, que és una tradició que perdura, i això me remet una mica a el que significa la tradició, la tradició com a conjunt de coneixements, de costums, de creences, tot això que es va transmetent de generació en generació perquè se considera d'un valor molt gran per a la pròpia cultura. Llavors, jo crec que la festa de Sant Antoni a Tivenys s'ha mantingut així, de generació en generació, perquè se li ha donat per part de la gent del poble aquesta importància, aquest valor. I això me sembla important remarcar-ho. També és cert que els canvis socials, la mateixa evolució de la societat, el concepte de la festa, tots aquests factors també poden contribuir a desdibuixar, a dissoldre, a fer desaparèixer alguns d'aquests béns culturals. Ja quan se va editar el llibre La barraca de Sant Antoni per part de la parròquia l'any 2013, a la introducció fèiem esment una mica de tot això i deia que Tivenys també corre el perill, com passa en tants altres pobles, de perdre aquest gran tresor que s'anomena cultura popular. I advertíem que no es pot restar aliens en aquest fet.
Per tant, jo crec que avui Salvador ens ha ajudat una mica, ens ha posat una mica com una vacuna també, i li vull donar les gràcies, perquè ens pot situar, diguéssim, en un context més ampli, més general, ens pot, diguéssim, situar en un bosc que ens fa donar importància de lo que és el nostre APRE, no? El bosc com a cultura compartida per tants i tants pobles que veneren a Sant Antoni, que és una cultura molt homogènia, com s'ha pogut veure en els components simbòlics més profunds. Quines característiques té el nostre Sant Antoni? Jo, bàsicament, crec que estem davant d'un fet que té poca documentació, que s'ha transmès. No és la festa major de Tivenys, sinó que és la segona festa major. I que, malgrat això, s'ha mantingut la tradició. Tot i no ser festa major, històricament, i pel que comenten els pares i aios, la participació ha sigut molt important perquè era l'època on hi havia més gent al poble. De fet, al setembre molta gent se n'anava a Berma fora, sobretot la campanya a França, i per tant, com que la festa la feia la gent que vivia al poble, on hi havia més afluència era a Sant Antoni. Per tant, tenia una rellevància com a festa molt important. Una altra característica és que s'han mantingut actes en caràcter anual, com pot ser la missa en honor al sant, l'oferta o la benedicció dels animals, que això d'any en any s'ha fet, i que hi ha altres actes que són periòdics, com pugui ser la barraca i la publicata. Aquesta periodicitat, que els que han participat i hem vist la barraca també la podem entendre. La barraca és una obra senzilla, que la podem representar aquí perquè forma part de lo nostre, però que, diguéssim, el valor com a obra teatral és limitat. Per tant, una representació anual també cansaria molt i segurament que el segon o el tercer any tothom hauria ja tancat els ulls i quedat a casa. Per tant, que es faci periòdicament, històricament cada 4, 5, 6, 7, 8 anys, també ha tingut el seu sentit i l'ha mantingut viva potser per això. Perquè quan passa aquest temps la gent ja està desitjant tindre una altra barraca. Ja ho ha dit Salvador, l'obra és de caràcter popular. Aquí la història també és complicada de rescatar. Se parla, sobretot pel senyor Ramon de Trabal, Ramon Burgueroles, que va ser dels pocs que ens va escriure alguna coseta de les històries que ell coneixia i que anava recopilant. Ell ho situava als carmelites de Cardó, que l'havien portat també del País Valencià, una miqueta com si la barraca l'haguessin portat ells aquí. Un altre fet remarcable és que bàsicament s'havia representat en castellà, després se va fer la traducció al català també pel senyor Ramon Burgueroles, que no es va arribar a representar, i posteriorment, com que sí que hi havia el neguit i les ganes per part de la gent de tindre una obra escrita en català, la va realitzar per encàrrec el senyor Francesc Climent, que es va estrenar a la plaça Major l'any 94. Històricament, la barraca s'ha representat a la plaça, però també ha anat canviant d'ubicació, i això també té molt a veure amb el que parlava Salvador de la importància del foc, a on se pot fer foc, a on se pot cremar. Almenys les últimes representacions, després de la plaça Major, se va intentar fer una vegada al pati de les escoles, l'any 2005, i des d'allí les dues últimes s'han fet al recinte firal. El foc s'ha substituït més per pirotècnia, que intenta també donar-li aquest sentit, perquè el simbolisme del foc purificador en la crema de la barraca ha d'estar present, com ho està la lluita entre el bé i el mal i la batalla contra les tentacions, com bé explicava Salvador. Bé, jo crec que el que caracteritza Tivenys és la riquesa dels actes i la diversitat, i això penso que n'hem de ser conscients. O sigui, Salvador ens ha explicat moltes coses de molts llocs diferents, però que al mateix poble estiguéssim parlant d'una representació de la barraca
estéssim parlant de la publicata, en la singularitat que té, de que durant el recorregut els personatges van recitant versos de contingut satíric. Bueno, és un tema important, que ens remet també als versadors anònims que han hagut durant tota aquesta història, el fet de l'oportunitat de la lliure expressió, el fet que també ha sigut una cosa tolerada socialment, o sigui que s'ha pogut dir coses dels altres i dels veïns perquè s'ha fet d'una manera amable, graciosa, encara que en la punta que es necessita. Bueno, podríem parlar de tot això i també de l'oferta, que com a fet singular. Per tant, estem parlant de diversos actes que conformen una festa rica en tot aquest simbolisme que ara Salvador ens estava apuntant. Jo crec que val la pena remarcar i homenatjar tota la gent que ha fet possible també que tot això perdurés. Jo penso en el senyor Francisco Lluís, el pare Higuero, en totes les representacions, la implicació que va tindre històricament pel que ens han transmès el senyor José Mauri Porgueres, que tant en la representació de la barraca com en la publicata, Juan Luis Nácher, que va dirigir durant molt de temps les representacions, o el senyor Ramon Burgueroles, Ramon de Trabal, els seus testimonis escrits. Són persones que jo penso que s'han d'homenatjar i en un acte com este penso que és bo de mencionar-los. I una altra cosa que també no em vull deixar és que la parròquia ha tingut un paper molt important en quant a la documentació, en quant a la introducció també de la festa gastronòmica, que últimament està tenint molt d'èxit i que també ens remet a la història del Baconet de Sant Antoni i en tot l'impuls de la representació de la barraca i la publicata. I ho deixo aquí perquè em penso que ja no tenim més temps. Moltes gràcies, Martí, per també aquestes paraules. Jo m'he anat anotant cosetes i crec que si voleu anar afegint alguna cosa, sobretot agraeixo molt, en aquest cas, els agraïments de Martí cap a gent que ara ja no està entre nosaltres i que jo crec que és qui té el mèrit més gran de tots per a que avui aquesta xerrada sigui realitat, és a dir, aquesta gent que ha anomenat Martí d'homes i dones que han fet que la barraca, Sant Antoni, la publicata, l'oferta hagi arribat fins al dia d'avui. M'he quedat en una cosa que has dit, Martí, molt interessant i crec que has donat el clau, és aquesta varietat. Dues coses que has dit que m'han agradat molt. Per una banda, la varietat i la riquesa de diferents actes que potser, no sé, Salvador també evidentment ho sabrà, si es dona a algun altre poble. I després m'ha agradat moltíssim la reflexió que has fet a l'inici d'aquesta xerrada. Ens fica també davant d'un mirall i, sobretot, ens pot ajudar a valorar més la festa de Sant Antoni en quant a no només a geografia de centre de països catalans, sinó de la gran riquesa que tenim i que s'està fent a Sant Antoni a molts llocs del Principat, del País Valencià, de les Illes. I en quant a Salvador, moltes coses, però m'he quedat en el detall de la Granadella, que el trobo molt curiós, i després, insistixo, és una de les grans riqueses, crec jo, que tenim com a país és que som capaços d'anar al nord i al sud i anar fins a baix de tot i veure que tenim tantes coses en comú a les illes igual i anar als Pirineus igual. Crec que si voleu afegir alguna cosa més per a tindre temps d'anar cloent la xerrada, Martí. Me sembla molt important lo de la transmissió, la transmissió a partir de la mateixa experiència. De fet, els que han participat en la representació de la barraca, en la publicata, és perquè des de petits han vist, ho han viscut, ens ha agradat, han viscut la festa i quan arriba el moment hi entrem com un mes. Jo faré de dimoni, jo faré d'àngel, jo faré de Sant Antoni, jo faré... Són aquestes coses que em semblen importants, però que em sembla important que des de petit tot això es pugui cultivar. I per què ho dic? Ho dic perquè, per exemple, va haver una experiència molt interessant al casal d'estiu de l'any 2007, on els petits del casal van representar una publicata, encara que era el mes de juliol o agost, però van fer una publicata
van fer els seus garcets dedicats majoritàriament a les iaies, però bueno, me sembla que són estos actes, este predisposar també als més petits a participar en la festa i anar mamant-ho d'esta manera és com, poquet a poquet, després se poden mantenir aquestes tradicions. És el que parlava abans. Cal que això es mantinga viu, que es mantinga la flama viva. I penso, i novament li dono les gràcies a Salvador, d'il·lustrar-nos en com se situa Tivenys al mig de tota aquesta riquesa cultural que hi ha al voltant de Sant Antoni. Per la meva banda, afegiria que, a veure, la festa és necessàriament una manifestació col·lectiva. És a dir, tancats a casa, doncs podem recordar la festa, podem d'alguna manera convertir el record de la vivència, però no, la festa la farem quan puguem sortir al carrer o quan ens puguem trobar en espais col·lectius, perquè és una manifestació de la comunitat. Què en treu la comunitat de la festa? En treu, evidentment, un referent d'identitat. El fet que una festa formi part d'un model més ampli, el cas de Sant Antoni és claríssim, no perjudica en absolut, perquè cada festa és viscuda amb la pròpia població com un referent d'identitat, com allò que molt bé explicaves ara, que la gent ha viscut i ha participat, ha fet un paper o senzillament ha aportat un pastís a l'oferta. I en aquest sentit és molt interessant veure que la festa és el moment de la realització, però és tota la preparació. La publicata és el resultat de que algú ha pensat, ha elaborat, ha buscat quin tema es pot tocar i ho ha convertit en una expressió literària, de literatura popular. I, evidentment, en el cas de l'oferta també. Perquè encara que sigui un producte de la terra o sigui un producte més o menys elaborat, també implica aquest nivell de participació. Per tant, la participació, que moltes vegades s'associa a la massa, a la quantitat de gent, no és aquesta. La participació realment és la implicació de la gent en la festa. Per tant, tant el tema de la publicata com l'oferta en són molt representatives. I en aquest sentit penso que mantenir viva la festa és important perquè referma aquest sentit de comunitat, som d'un lloc perquè fem unes coses i potser aquí el mèrit de Tivenys és que del conjunt de manifestacions festives que existien en aquestes comarques, de fet, les representacions de la Barraca, el Baix Ebre, el Montsià, la Ribera o la Terra Alta, per posar les comarques de l'Ebre, doncs està ben documentada. Hi ha referències més o menys abundants segons quina població això n'havien fet, però realment el fet que hagi tingut una continuïtat que implica adaptació. Això és evident. La festa que no evoluciona està morta. No la podem tancar amb una vitrina i el fet que es traduís el text és evident. Vull dir, la gent... Hi ha un moment en què, quan ens mirem els textos de teatre popular més antics, ens els trobem en català, amb un català moltes vegades molt oral. Després, els textos del segle XIX solen estar tots en castellà, però, evidentment, l'evolució de la festa exigia retornar a la llengua del poble, i en aquest sentit la vostra experiència, com la d'altres indrets, és aquesta. I, segurament, aquesta idea de no representar-la cada any és comuna també a altres manifestacions festives. Per què? Perquè un dels atractius de la festa és l'excepcionalitat, és allò que no passa cada any. I segurament, quan passi la pandèmia, tindrem ganes de fer més festa que mai. Per tant, allò que passa un any i no passa altres anys, realment, vull dir, encara és més significatiu. I, bé, en aquest sentit, tot i que el fet que es pugui actualitzar la festa perquè la publicata permet, doncs, introduir elements d'absoluta actualitat, doncs aquesta idea de no fer exacte, de no repetir any rere any el mateix model, doncs em sembla molt interessant. Per tant, penso que té prou mèrits i sobrats per parlar de la festa de Sant Antoni com un patrimoni, per una banda, de la comunitat local, això és evident, però també un patrimoni del país, en la mesura que forma part d'aquest model que us he intentat explicar. Bé, jo crec que estaríem
moltes hores. Abans de finalitzar, m'agradaria dir a la gent que ens està veient que si algú té algun comentari que ens vulgui fer arribar al Salvador o al Martí, que ens ho faci arribar per les xarxes socials i intentarem contestar-li, que és una xerrada que és interessantíssima, que m'agradaria poder fer presencialment i que segurament podria durar molt més. I em quedarien les paraules del Salvador, d'aquest patrimoni que farem bé de preservar, i em quedaria en les paraules de Martí, que ha dit sobretot del 2007, que el futur és impregnar els més menuts i menudes del que tenim per assegurar-nos la continuïtat de la festa i del patrimoni. He pogut aconseguir, Salvador, el llibre de la barraca gràcies als amics i amigues del Consell Parroquial i al mossèn, ja te'l faré arribar. I res, moltes gràcies, Martí, moltes gràcies, Salvador, i gràcies a tots els que ens esteu mirant i que heu pogut gaudir d'esta xerrada, esperant que en poguéssim celebrar moltes més. Vinga, fins una altra. Gràcies. Gràcies.